Des del Casal Obert Infantil de Salt atenem a nens de 6 a 12 anys i ho fem habitualment en horari de tarda quan surten de l'escola. Llavors el que fem és una petita estona de reforç escolar, una estona per treballar els hàbits i activitats per potenciar especialment la seva relació. I treballem amb famílies que es poden trobar en situació de risc i el que intentem és prevenir les situacions que es van trobant i anar solucionant, juntament amb la xarxa, les diferents situacions que es troben. En el primer moment en el que ens vam trobar confinats, el que vam procurar de manera molt ràpida va ser informar totes les famílies, explicar bé què és el que estava succeint, donar-los telèfons de contacte de nou i reafirmar els seus per tal de poder-nos contactar aquests propers dies i mantenir-nos informats. Aquesta situació ha provocat que moltes famílies la situació en la que es trobaven hagi sigut empitjorada, ja sigui perquè hagin perdut la feina, hagin tingut un ERTO, ja sigui perquè moltes famílies de les que estem atenent estan subsistint a base de l'economia submergida i llavors en aquests moments tot això no ha sigut viable. Llavors famílies que fins ara anaven tirant, ara ens hem trobat en què no. Llavors han necessitat molt suport extraordinari, no només des del suport que podien anar rebent de manera normalitzada, la gestió emocional ha sigut clau. Ens hem dedicat molt a fer trucades, videoconferències, videotrucades via WhatsApp. Les famílies necessiten saber que hi som i això és el que hem intentat fer. Ser-hi a prop, saber que d'un dia per l'altre, per més que ens diguin aneu a casa, no hem tancat les portes i tot i que al local no hi siguem, doncs continuem estant a prop d'elles i és el que bàsicament hem procurat fer.